Anem a veure un altre recurs que podem incorporar en el Moodle, que és l'H5P. L'H5P és un conjunt d'elements interactius que ens permeten millorar el nostre contingut o posar com a activitats. Ens permet generar qüestionaris, presentacions, vídeos interactius i d'una manera relativament senzilla i que nosaltres no hàgim de programar massa. Per començar, veurem com fer una activitat que sigui una sopa de lletres, per exemple. El Moodle, per poder fer aquesta sopa de lletres, o per fer aquestes activitats, millor dit, H5P, primer els hem de fer, tipus els bancs de preguntes, i després els hem d'incorporar on nosaltres vulguem. Anirem aquí a l'opció aquesta de més, que ja coneixem del banc de preguntes, i ara anirem al banc de contingut. El banc de contingut és el lloc on ens permet fer activitats amb H5P. Aquí per defecte tenim en el nostre curs i el que farem és afegir. I aquí és on hem de buscar. Fixem que hi ha moltes opcions per fer. D'acord? Nosaltres hem dit que començaríem amb una sopa de lletres. Val? Una sopa de lletres doncs ho farem amb Find the Word. D'acord? Clicarem aquí, se'ns canvia el menú i ens diu el títol, ens demana una sèrie de dades, d'acord? Per exemple, aquí el títol, doncs, sopa de lletra de perruqueria, perquè farem termes de perruqueria. Val? Descripció, doncs, busca o cerca les paraules d'objectes i elements que podem trobar en una perruqueria. Aquí hem de posar-li les lletres que nosaltres volem, d'acord? En la nostra descripció. Val? Jo, per reposar les paraules, les heu de posar separades en comes, jo les tinc ja guardades perquè així d'alguna manera guanyem temps. Poso una sèrie de paraules aquí. D'acord? Aquí podem tindre un petit problema perquè com a caràcters hi hauríem d'afegir la C trencada perquè tinc una paraula amb C trencada i pot ser que em doni algun que altre inconvenient. D'acord? Després les majúscules doncs els posem en minúscules i així no tindrem cap tipus de canvi o diferència. Amb elements. D'acord? Acabem aquí, mirall, bata i clip. D'acord? Bé, ja hem fet els caràcters. Substitucions si volem posar-ne segons algun idioma o així, que normalment no farem res, deixarem tal qual. Li direm desa i ell mateix ens posa aquí les paraules que hem de buscar. D'acord? Un cop els marquem, per exemple aquesta la fem, veurem que ell ja ens els marca. És una activitat relativament senzilla, té 10 paraules, els hem d'anar a buscar i aquí ens dona el temps. I d'aquesta manera, molt senzillament, hem fet una sopa de lletres que podrem incorporar després o bé com a activitat individual o bé a dins d'un contingut d'una pàgina o un llibre que hàgim fet. Fins aquí la sopa de lletres. Més endavant veurem com incorporar-ho en una activitat, per exemple.